25 anys ja, felicitats. Jo havia tingut la possibilitat d'estudiar a la Universitat de València i a l'Alcalá de Henares ja fa molts anys, però no ha estat fins fa 8 o 9 anys que vaig tindre l'ocasió d'estudiar a la Jaume I, a la universitat de la meva ciutat. Una experiència especial perquè estudies de gran, no estudies només per tindre un títol, sinó per aprendre. I va ser uns anys fantàstics en els que, més enllà dels coneixements pràctics que vaig adquirir, doncs vaig entendre per a què servia una universitat a una ciutat com la que avui soc vicealcalde. I serveix bàsicament per anar aportant per capes coneixement al talent base dels nostres ciutadans. Per tant, valor afegit a allò que ja té la nostra ciutat, que és gent amb ganes de créixer, gent amb ganes d'aprendre i gent amb ganes de fer d'esta ciutat, la ciutat de la Universitat Jaume I, la ciutat del nostre Ajuntament, una ciutat molt millor. Gràcies i felicitats.